començar. Com avui tenim invitat el senyor Sí, amb el seu trompó, l'últim que cantarem serà els segadors, que serà a finalitzar els actes. Ara comencem com sempre. Primer cantant, llibertat, presos polítics, sisplau. Bon dia a tothom. Donem les gràcies a tothom i tots els col·lectius que ens ha apoyat, els avis i àvies de Reus, per la llibertat per fer aquest acte. Recordar que avui fa un any que hem proclamat la República. Avui, com un dia excepcional, som 1.500 persones, aproximadament. Suposem que som més, però bueno, s'han descomptat 4 o 5 vegades, més o menys són 1.500. I ara començarà l'actuació del senyor Cid i companyia, el que vulgueu. Thank you.
Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano,
Bueno, ara farem una cançó que d'un xaval jovenet, 15-16 anys deu tenir, no, Joan? Un tal Lluís, d'allà dalt de Verges. I té alguna cosa relacionada amb el vi. Bueno, doncs ens ha enviat una cançó aquest matí a quarts d'11. Res, no l'hem pogut assajar ni res, l'hem fet a vista. El xaval es diu Lluís Llach i una cançó que es diu L'Estaca. No sé si... La coneixeu? Segur que la coneixeu? Pues la vull sentir. Thank you.
Bueno, per acabar l'acte, normalment són tres coses, però avui seran quatre. Sí. Avui és el dia número 100 que la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, està segrestada a la presó de Mas d'Enric. Avui ho commemorarem, farem tremolar els murs, no us ho perdeu. Serà algo no es pot explicar, ja ho veureu. Els que vulgui pujar, a les 7 a Mas d'Enric. Bueno, per cantar els segadors... Sí, puntuals que a les 8 hem d'estar a Tarragona a fotre-li foc. Home, no, deixeu, almenys casa meva deixeu-la sencera. Allà a Mas d'Enric tenim tres costums a l'hora de cantar els segadors. La primera és que sombreros, barrets, mocadors, tot fora. Manolo, fot-li. La segona és que les tres primeres notes, el la si do, que jo començo amb un la si do, són per entonar. L'himne nacional d'aquest país s'ha de cantar ben entonats, collons. O sigui, i amb el cor. Bé, per fer el nino nano no cal estudiar molt, però per cantar el segador s'ha de fer allò ben fet. I la tercera norma, o la tercera costum, és que a la tercera estrofa on diu que et demoli l'enemic, que et demoli, collons! Hòstia, que et demoli! Entitats i polítics que han vingut. Moltes gràcies i un aplaudiment per vostès.